la teva explicació. Coneixes millor que jo a Barcelona. No, bueno, això ho reconeixerem tots cada dia més entre tots, perquè quan siguem al govern de la ciutat i vosaltres estigueu aquí fent propostes al govern de la ciutat i defensant el govern de la ciutat i fins i tot sent part del govern de la ciutat, doncs ho batejarem i ho coneixerem com ningú. Jo recordo que ens això una cosa que dir per anar a l'homenatge, però no és homenatge perquè això, sinó en reconeixement del Jordi. Jo recordo quan era militant de base als anys 90 d'Esquerra, escoltava a les reunions de la secció local i comentàvem tot el que passava al món mundial. Hi havia una guerra o no sé on, parlàvem d'allò. A Madrid feia no sé quantos, a Madrid l'altre. Normalment, a vegades hi havia un company al que era Massana, que ho coneixia, escoltava avui, i comentava, anava comentant. Però no teníem ningú de idea de què passava a la ciutat. Jo anava a una reunió dels socialistes i els capullos, però estaven davant, hosti, tenien el cansat, el que porta els 3 tons de Sant Andreu, el que està ficat a la comissió de festes, el que està al barri del Besòs i oreja a tot Déu, el que està per la rei i no sé quantos, un coneixement, una penetració de la ciutat, que aquests ara som nosaltres. Aquests ara som nosaltres. Som nosaltres els que hem d'aquí. I si encara no som del tot, ho hem de ser. Els que tenim un conseller de districte que resulta que fa 30 anys que ja està no sé quina associació, és el nostre. Model Trini Cantarila. Coneixeu la Trini, conseller de l'Eixample? La conseller de l'Eixample, si no conegueu, és una noia que ha estat 30 anys presidenta de l'associació veïns de l'Esquerra de l'Eixample. Les entitats de l'Eixample no distingeixen si la Trini és política o la Trini és societat civil. No ho distingeixen. Trini, tu que ens entens? És això. És això. I si fem això, serem millor. Farem una ciutat. Digue'm. En el barri, jo penso que hi ha un problema que tu el coneixes molt bé, que tu ens vas acompanyar en un dels moments difícils, que és el de, i tu coneixes perquè coneixes l'immigració, el de les fàbriques on viuen, malviuen quantitat i quantitat d'immigrants, cosa que això provoca que durant el dia estiguin voltant, buscant per cada dia. I l'altra part és la quantitat de gent que abans dormia en aquell descampat que hi ha al final de la Rambla i que ara els han expulsat, ja sigui per a l'hort, aquell hort que han fet comunitari, o per els cotxes aparcats, i que dormen, es concentren fonamentalment en una zona que és l'antiga església de Sant Bernat, amb el perill que comporta perquè té aluminosis i està a caure tant. No, a la Rambla. Just davant del casal. Davant del casal, aquella església, doncs a l'altre cantó del porxo, quan es va fer fosc, van aparèixer allà tot un grup de gent que es refugia allà sota a dormir i com que ja no hi caben, doncs dormen per la plaça. Comptant que allà també hi ha una escola en la qual es produeix una insalubritat dels carrerons perquè només hi ha una botiga i per tant a la nit no hi ha ningú. I allò és... Són problemes que tu coneixes molt bé perquè els has treballat, o el dia que ens vas acompanyar a la fàbrica d'aquí baix coneixies a molta gent i a veure, són problemes greus, però penso que el Poble Nou va pujant la intensitat. Aquí sempre teníem el de tot. Primer vam tenir un ministre, després
Andrés, n'hi havia un que li dèiem el ministre, perquè quan jo era molt jove, perquè deia que ell era ministre. Sí, i llavors també... Un veí, això? Què? Un veí o... No, Albert, el Pilorat, sí, el Ramon que... Sí, aquests sempre els hem dictats i tots els coneixíem i sabíem què era i tothom... Però és que ara no, és que ara cada vegada hi ha una multitud. I a veure, només la solució que dona és tirar a terra i deixar descampats. Per exemple, carrer Novaves, entre Àlava i Àvila, no sé, aquests carrers no ho entenc. Abans d'arribar al carrer de les Pobles Funeres, no, el que creua Sant Jordània, doncs d'allà a baix, en aquell moment hi ha un descampat enorme, perquè allà hi havia unes casetes típiques, que en aquest barri hi ha moltes, d'antigues fàbriques que tenien semicolònies, que eren les casetes dels treballadors. Allà s'hi refugiava una colla de gent. Solució al problema. Tirem a terra i és un gran descampat. L'altre dia hi anava amb l'autobús i vaig veure un paraigua, perquè és l'únic aixopluc que deuen tenir. O sigui, i això penso que és un greu problema que va pujant en el barri, perquè potser també els pocs barris que tenim espais buits, i és una cosa que, clar, el veí que li toca al voltant, és que a més a més no hi ha solució. I ha citat casos que han sortit veïnal... A veure, estem en baixa intensitat, perquè el barri els accepta bastant. El tema dels romanesos en caravanes, que això sí que tindrà més mala. Sí, no, aquí no és el problema de conflictes, no, és el problema humanitari. O sigui, és un problema humanitari. I això penso que la ciutat, com a ciutat, no ho podem. Ja, com has dit, conec el problema i no tinc molt clar de si conec la solució. I m'explico, Mira, per mi l'important en política i en la vida és arribar a casa a la nit i dormir amb la consciència tranquil·la. Això és el més important. I jo us asseguro que arribo a casa i dormo tranquil cada nit. Dormo a nassos. Poques hores, però a nassos. Només hi ha un tema que m'ha tret el son. Només hi ha un que m'ha tret el son quan estava al govern amb el tema d'immigració. Que és el tema dels irregulars. Perquè el conflicte és ètic i molt complicat de resoldre. Això té que ser el problema, però no tinc clara la solució. M'explico. El tema d'una persona irregular, que la mires de prop, te'n vas a veure els allotjaments, no? Ja m'he dit com estan vivint, però la situació aquesta és, hòstia, això és insuportable. És inacceptable. És inacceptable. I per tant, la teva ètica en aquell moment és una ètica de valors universals que dius, escolti, això hem d'ajudar aquestes persones. Però ara imagina't que en lloc de ser un veí del Poble Nou que t'apropes en aquella nau, ets ministre de l'Interior. I tu mires des d'una òptica més alta, no? I dius, escolta, si aquests els facilitem molt les coses i en venen nosaltres, perquè com els faciliten les coses? Donar o han de donar feina? Una feina sense papers? Economia submergida. És un, saps? És a dir, nosaltres tenim a la nostra llei d'estrangeria un element que no tenen els altres països europeus, que és l'arrelament. Que vol dir 3 anys d'irregularitat, si tu demostres que has estat 3 anys visquent per aquí, tens una oferta de feina i l'Ajuntament et fa un informe d'integració social, que si és una societat catalana de 40 hores te'l fan, et donen papers. Això és una molt bona solució per a aquests casos. Hòstia, que fotem un paquet, hem d'atendre humanitàriament i acabar l'arrelament. Problema.
arraigo. Ho saben tots. Tots. Si comencen de l'avió, tots saben una paraula. Arraigo. Després aprenen buenos días, buenas tardes, tot això. Però la primera paraula que saben tots és arraigo. És una bona mesura l'arrelament? És una bona mesura. És humanitària, és humanitària. Ens serveix per solucionar problemes a les naus i altres coses? I tant. Vista des d'una perspectiva general, ajuda a reduir la immigració irregular? Un dubte seriós. Solució dels alemanys? Nein. Si vostè no pot estar, nein, no pot estar. Realitat dels alemanys. Tenen irregulars, però no saben que els tenen. Nosaltres tenim irregulars i sabem que els tenim. Solució dels americans. Tu pots ser fill i net irregulars als Estats Units. M'explicaven els jesuïtes, que tenen companys jesuïtes a Alemanya, que a Alemanya els nens irregulars administrativament no existeixen. Que les escoles de jesuïtes, per una política de companyia de Jesús, els donen una escolaritat. Però els pares de la resta de nens no ho saben. I no tenen expedient acadèmic. Són nens fantasma, que ocupen un pupitre, passen els anys i no tenen res. Per tant, el tema de la irregularitat és tremend, perquè l'aproximació humanitària és l'ètica universal, però l'ètica de la responsabilitat, és a dir, de ser conseqüent i responsable de les conseqüències de les decisions que prens, és a dir, per meu, ara tinc una cosa igual a fer veure com pots, però prefereixo ser honest. Si a tot arreu tinguéssim una plataforma de suport als assentaments i ajudéssim a tots els irregulars, seria xaus, Per tant, és un joc del globus, no? Que ara Pedro Guix i fa per aquí, ara Pedro Guix i fa per aquí. I hem d'anar tenint sortides, per tant, hem de tenir una bona política de fronteres, sí. I això no és absolutament, clar. Sobretot hem de tenir una política de cooperació internacional. Hauríem de tenir una política de migració legal. Jo vaig anar a Senegal, de vacances, però vaig aprofitar per treballar una mica, i vaig anar a veure allà l'ambaixada. I vaig anar a Mali, de vacances meves, però vaig aprofitar per treballar una mica i vaig anar a veure l'ambaixada. I li vaig preguntar al de Mali, escolta, l'ambaixador espanyol, tu a quants maliens els has televisat en els últims 5 anys per venir a Espanya?